sembla que amb aquests bons resultats assolits té una bona disposició per passar a la segona ronda d'eliminatòries de la Copa Davis. En tot allò relatiu a la Lliga Nacional de Futbol, els dos grans equips es distancien per un gran número de punts, fent previsible una lluita aferrissada entre el Futbol Club Barcelona i el Real Madrid per la consecució del títol de Lliga de la temporada 67-68. Aquesta ha estat l'opinió respecte dels titulars esportius en el dia d'avui. Són exactament les 5 de la tarda. La temperatura actual a la plaça de Catalunya és de 19 graus. La previsió per les pròximes hores és d'evolució favorable, mantenint-se el bon temps i, per tant, us podem dir que disfrutem d'un mes de maig completament assolellat. Úrsula? Generós! Úrsula! Quin joc més bèstia. Segur que la neteja la troba. És igual. Generós! Sí? No l'heu trobat? Això tu, que el trobaries encara que fos una agulla en un paller. És el despatx del meu pare. Nat, i així no s'hi val. Si ho trobem tots alhora, qui pagarà la penyora? I si ha pres mal, ha estat un soroll molt estrany. Liu, tot ho fa diferent, fins i tot els sorolls. Sobretot no encenguis el llum. Liu? Merda! Qui ha posat aquesta butaca aquí? Ei, ja l'he trobat! Oh! Iu! Iu! Però què li diré al meu pare? Res. Oi que no, Nati? Iu, no! No! Iu! Ja n'hi ha prou, eh? Està bé, està bé. Iu, però què et passa? Deixa'm tranquil. Tia! No et preocupis, ho pagaré tot. Oi, l'Amadeu, on es deu haver ficat? Merda, l'Amadeu, es deu haver dormit. Amadeu! Amadeu! Va, aixeca't, va! Què coi passa? S'ha acabat el joc? Surt d'aquí si no vols que et faci un camp nou. Mira com has deixat això. Si ets tan primerat, més valia que no ens haguessis invitat. Heu vingut sense invitació i ara ja us aneu d'anar. Els meus pares estan a punt de tornar. Filleta! Imbècil! I tola. Iu, et vesteixes? No. Com que no? A les 3 els pares seran a casa. Molt bé, els esperarem. Què? Vull veure quina cara fan. Iu, et dono 5 minuts perquè surtis. I treu-te això! I què faràs si no me'l trec? Ei, tu, deixa estar això! No es pot fer res en aquesta casa. No toqueu! Què fa, Liu? Són 3 quarts i abans de les 3 us vull a fora. I Liu, no se'n volen. Ei, què és això? Segur que ho ha fet Liu. És únic aquest noi. Iu, no t'he dit que t'anés. Sí, que em donaves 5 minuts per sortir, no? Però... I he sortit. Ets un exhibicionista. Sí, però sóc verge. No cal que m'ho diguis cada dia. I penso ser-ho tota la vida. Ha! I la Nati també. No la deixaré fotre mai amb ningú. Iu... Sí, el teu permís necessita. Iu, per què no et pesteixes? Els pares d'en Generós... Molt bé, tinc la roba al bany. Ves-la a buscar. Para! No siguis bèstia! No vulguis imitar Liu, que no en saps. Ja n'hi ha prou. Ah, què et passa? Tens por dels papes? Deixa'm estar. Va, abans hauries que et deixés. Ara sí, deixa'm estar. Va. Ara no. He d'arreglar això. Va, deixa'l. Les sabates, posa-me-les. Que no te les pots posar tu, les sabates? A ella li agrada posar-me-les. No pas a casa meva. Au, ràpid! Ja són aquí! Qui
Sóc aquí! Em pensava que no hi era. Sí, hi ha uns amics. Què fa tot tan fosc? Estic amb l'Iu, la Maki. Què passa, la veus? Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Senyora Argemí, volia parlar un moment amb vostè. I amb vostè també, permeti'm. Però, Iu, t'he dit que no calia. Sí que cal. I el tinter, què n'has fet? És a la paperera. Porta-me'l. I ensenya'l, sí. Ja ho veuen? L'he trencat. A tothom li pot passar. Permeti'm. No s'ha trencat. L'he trencat. Veu la diferència? L'he trencat per pura dolenteria. En general sempre ho diu que sóc dolent. Molt dolent. I la Nati també. Bé, bé. No costarà pas gaire trobar-ne un altre. Però i l'alfombra? Ho he fet amb tota la mala intenció. I també he fet altres coses. Permeti'm. Deixo estar, Iu. M'he entretingut llançant un ganivet contra la porta. Ara ja me'l pots tornar? Fixi's. No fallo mai. És un bon ganivet. De cert suec. Que està malalt. No, no estic malalt, senyora. Ho he fet deliberadament. Amb tota consciència que els perjudicava, que els volia perjudicar. Calla d'una vegada, Iu. No ho emboliquis més. No, vull que es facin ben bé càrrec de la mena de persona que sóc. Sóc dolent. Bé, tampoc cal exagerar. Vostè és molt magnànim, senyor Argemí. Molt. Bé, ha estat un acte desconsiderat. Però la veritat és que no esperava una cosa així dels amics del meu fill. Au, ja és hora d'anar-se'n. Vens amb nosaltres? Gene? Naturalment, compraré un tinte nou. I potser caldrà posar també una porta nova. I a més també tindré... No en parlem més. Molt bé. I ara marxem. Senyor Argemí? Adéu. Senyora Argemí? Adéu, Gene, i perdona. Sí. Ja saps que quan cal també se queda bé.